El pas que va, poder, -hi poder -hi I tant, bueno. Amb aquest bon humor, la Maria Llorenç ha rebut a l'alcalde i a la regidora de Gent Gran que s'han volgut apropar a casa seva per felicitar-la pels seus 100 anys. En una activitat bona durant la vida i després quan ja sigui gran, pues, cuidar-la. Viu bé, viu feliç, tu. Com que té molta família i tothom està per ella, pues... La senyora Maria està esplèndida, a més una persona molt interessada en tot, en la política hem estat parlant i, i rodejada també de la seva família, per tant jo crec que, que és una bona vida i que hi merescut també arribar amb aquesta edat, clar. La Maria va venir a viure a Viladecans de jove i es va implicar en activitats de la ciutat, com ara la realització de les catifes de Corpus. Els tres del dematí i ara totes al carrer, al mig del carrer, que la, un parent del meu marit, de Cal pebró feia el dibuix, i llavors nosaltres el fèiem, i la passàvem molt bé. La Maria està plena d'activitat i cada dia dedica part del seu temps a cuidar de les seves plantes i els seus animals.